I'm on the highway to hell. Pa, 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 pa. Highway to hell. Pa, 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 pa. Uy, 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 que malo, que malo, que malo. Doncs res, no sé cap on vaig. Pel costat del mar. I allà hi ha una cosa, però no sé què és. Al fons no sé si es veu, un de molins. I res. Vaig cap a un mirador, de fet, però és que no sé com es diu. Doncs sí, estic al costat del mar, però hi ha aquests arbres i tal, i per això no es veu. I em sembla que encara queda una estoneta fins a arribar al mirador. O sigui que, no sé, a veure si arribo o m'he perdut, que seria també una opció. No sé, això no s'acaba mai, tu. Sembla que arribo a un encreuament i a veure què posa aquí. Suposo que serà això. A veure què... Ah, no hi ha res. Ciste, sewer... Em sembla que m'he perdut, Quina merda, m'he perdut. No ho sé, perquè em sembla que serà aquesta, però aquí posa que el rètol és que la carretera no té sortida, però ha de ser això. A veure. Cap allà, vinga. A veure si arribo. Vinga, pam, pam, pam. Aquí hi ha un munt de propietats en venda.